De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Acudim al test de magazine a Telesafor. Esperen que ens acompanyen. Ja saben que també els oferim tots els programes a través de la web telesafor.com. Avui anem a donar pas al nostre company Enrique Bodí, perquè va entrevistar a la presidenta del Consorci de Bombers, Maria Josep Amigó. Estem a principis d'any i és el moment d'organitzar el treball, sobretot els pressupostos a través dels quals es treballarà en els diferents parcs de bombers, inclòs per suposat el de Gandia. Així és que anem a conèixer el treball per a distribuir aquests pressupostos de cara als diferents parcs de bombers de la Comunitat Valenciana. Recentment s'ha aprovat el nou pressupost del Consorci Provincial de Bombers, una inversió que va tindre la seva repercussió també en la nostra comarca, en la Safor, i en concret en el Parc de Gandia. És per això que hem volgut parlar amb la presidenta del Consorci Provincial de Bombers, Maria Josep Amigó, a la que ja saludem. Maria Josep, moltes gràcies per estar amb nosaltres i atendre una vegada més als nostres micròfons. Hola, què tal? Com esteu? Jo encantadíssima de estar així, encara que siga darrere de les pantalles, preferiria estar ahí amb vosaltres, però bé, les circumstàncies manen i almenys es podem veure i es podem comunicar, encara que siga a través de l'ordinador. Estàvem comentant, Maria Josep, la qüestió d'aquesta inversió que va realitzar el Consorci Provincial de Bombers. En concret, bueno, estem parlant d'una inversió general en tota la província, però evidentment, i centrant-nos en la nostra comarca i en què ens atany, parlem d'una inversió important per al parc de Gandia. En concret, en què té que consistir? Bueno, pues la veritat és que el passat mes de desembre, a finals de desembre, abans de les festes de Nadal, vam aprovar el pressupost de la Diputació, un montant de més de 58 milions d'euros i, en concret, per a la vostra comarca tenim ja per aquest any pressupostat part de la reforma del parc de Gandia. Sabeu que a la vostra comarca teniu dos parcs, el parc principal que és el de Gandia i un parc auxiliar que és el d'Oliva, que atenen a tots els pobles de la zona, i la veritat és que tenint en compte que el Consorci ja porta més de 40 anys, doncs molts dels parcs tenen més de 30 i necessiten alguns una ampliació. En aquest cas, en el parc de Gandia, que té uns 1.300 metres quadrats d'amplitud, doncs necessitem fer una ampliació, passarà a tindre 1.700 metres quadrats, i la veritat és que la reforma serà tant en l'hangar on estan els vehicles com també les dependències on estan les instal·lacions on passen els dies i on estan les habitacions i els bancs, el menjador dels bombers i les bomberes. Tinguem en compte que s'estan incorporant també dones al consorci i també és necessari adaptar moltes de les instal·lacions per tal que puguen tindre habitacions per als bombers dones i habitacions per als bombers homes i també el tema del bany. Estem parlant d'una inversió que serà de més de 700.000 euros que se farà en dos anys. Este any ja cometrem la major part de la inversió i l'any 2022 la resta. Són altres parts també els que tindran aquest tipus d'inversió, però concretament en Gandia anem a fer aquesta inversió que entenem que fa moltíssima falta. En altres parts principals també, com el de Torrent, Requena i Sagunt, també farem una àmplia inversió per tal de reformar-los, i en altres farem reformes més xicotetes, però també tenim en compte que les infraestructures per a aquesta legislatura són la nostra prioritat. Senyor Amigó, què suposa també una altra part? La qüestió de l'encomana forestal i exactament quina serà la inversió per al 2021? Bueno, pues la veritat és que l'encomana forestal, tenim que tenir en compte que l'extinció dels incendis forestals és competència de la Generalitat Valenciana, però cada any ens encomanen a nosaltres, al Consorci Provincial de Bombers, el fet que coordinem la gestió de l'extinció dels incendis forestals. Ahí estem també en coordinació amb les brigades de Divalterra i amb els bombers forestals de la Generalitat Valenciana, i en aquest cas, per a l'any 2021, l'encomana forestal suposa un import de 1.300.000 euros. La coordinació
la fem des del Consorci Provincial de Bombers perquè tenim uns grandíssims professionals i la veritat és que per a nosaltres és una de les funcions més importants perquè hem de tindre en compte que la nostra massa forestal és important i la campanya se du des del 15 de juny fins al 15 d'octubre. Afortunadament, aquests últims anys no hem tingut que lamentar ningú incendi gran, però són moltíssims els incendis que encara que no siguin de molta importància tenim que sufocar cada campanya forestal. Mm-hmm. Josep, estem parlant que també una part important d'aquest pressupost anirà destinada precisament als complements de la carrera professional. Exactament què significa això i què suposarà per al personal? Bueno, pues la veritat és que la implantació de la carrera professional, que suposava un increment en la nòmina dels nostres bombers, tenint en compte la situació, el grau de desenvolupament que tenen cada un d'ells, pues ha sigut una tasca llarga. La veritat és que porten el Consorci de la legislatura passada treballant en aquest tema, perquè al final l'import global en el que s'augmenta la carrera professional ve pues limitada per la llei de pressupostos generals de l'Estat i al final ha sigut la intervenció de la Diputació que ens han dit fins on podem arribar. Per a l'any 2021, la carrera professional suposa un increment en les nòmines dels treballadors i les treballadores d'€1.200.000, el que significa que cada mes, ja en aquest mes de gener, els bombers que estaran en el grau de desenvolupament 1 rebran 96,90 € més en la seva nòmina i els bombers que estiguen en el grau 5 rebran 208,91 € més. La veritat és que estem molt orgulloses de poder implantar la carrera professional. Sabem que a lo millor no ha sigut 100% satisfactori per a tots, perquè sempre ens agradaria a lo millor poder dotar de més recursos, però la normativa legal és la que és i hem arribat fins on hem pogut. 1.200.000 € més en els salaris del Consorci Provincial de Bombers per aquest any 2021. No només augment de sou, sinó també de plantilla. Estem parlant tot basat en un plantejament, un informe que ha elaborat la pròpia Universitat de València, un redimensionament de la plantilla. Exactament, què suposa aquest fet? Pues la veritat és que el Consorci Provincial de Bombers, que té més de 40 anys d'antiguitat, no havia fet un informe d'aquestes característiques i sí que és cert que la seva plantilla és la mateixa des de fa més de 30 anys. Clar, la realitat, sobretot de l'àrea metropolitana, és molt distinta, han crescut moltíssim en població, moltíssimes més vivendes, i necessitàvem saber exactament on teníem que incrementar el nombre d'efectius. Sabem que ens feien falta més efectius i, efectivament, es va encomanar un informe a la Universitat de València. Es van fer entrega del mateix farà aproximadament un parell de mesos, que ja l'hem presentat tant als propis bombers, als sindicats del Consorci Provincial de Bombers, com a la resta de companys i companyes de la Diputació Provincial de València. I ens diuen que ens farien falta, per a estar en la mitja estatal, uns 150 bombers i bomberes més, el que significa, evidentment, que no podem tampoc augmentar la plantilla el primer any, però sí que ens fan una espècie de planning per a que, a lo millor, al llarg de 5-10 anys puguem anar incrementant la plantilla sempre des de la legalitat. I per a això pues, ja estem donant passos per veure si és possible que la incrementem sempre i quan ens deixen des de la delegació de govern, que són qui s'han de dir en quants efectius podem augmentar cada any en aquest planning. Nosaltres, des de la Diputació, tenim claríssim que si n'hi ha que incrementar el pressupost del Consorci Provincial de Bombers per dotar-lo de la plantilla necessària, ho farem, però també legalment ens han de permetre la delegació de govern que puguem augmentar-los. Ja estem en converses en la delegació del govern i ho han vist en bons ulls. Són conscients de que és cert que ha crescut la població i no ha crescut de manera acorde el nombre d'efectius i que, per tant, tenim que adaptar-nos. A poc anem a veure si al llarg d'estos anys podem arribar al màxim que ens permetria estar en la mitja estatal que ens requereix el nostre consorci. Mm-hmm. Presidenta, també estan realitzant-se a hores d'ara una sèrie de cursos de formació, no?, al respecte. Sí, la veritat és que la pandèmia, la Covid, ens ha entorpit moltíssim el tema de la formació dels bombers. Però sí que és cert que a veure, tenim en aquest moment en marxa dos cursos, perquè tenim un curs que estan fent en l'Institut València de Seguretat Pública i d'Emergències per als 82 bombers de nova incorporació. I després també hem tingut que adaptar-nos a les noves circumstàncies i estem fent un curs de
docentes 50 hores, que és tan pràctic com teòric, que el que sí que hem fet ha sigut muntar carpes fora dels parcs de Catarroja i de Paterna per tal de que els alumnes, que s'han fet dos grups de 16 alumnes cada un, no s'ajunten en la gent dels torns, perquè sempre intentem protegir molt els torns per tal d'evitar els contagis, i si se contagia un torn, pues saber que tenim acotat un poc, encara que sabem que el tema de la pandèmia està una miqueta estès. Però estos cursos són teòrics i pràctics, i bueno, en el pràctic estem intentant sobretot fer este curs d'incendis d'interiors, perquè entenem que és molt important també tindre en compte que són un dels incendis que més se produeixen, i quan ve les oles de fred, pues ja és increïble. I la veritat és que es fa molta falta la formació contínua, encara que la pandèmia ens fa també que molta tinga que ser a distància, però ens adaptem i intentem estar ahí també. Sí, amigo, evidentment també està el balanç que ha realitzat el Consorci Provincial de Bombers al respecte d'aquests serveis prestats l'any passat, el 2020. Exactament, què podria destacar d'este balanç? Bueno, ja tenim, evidentment, ja s'ha tancat l'any i ja s'ha fet el balanç anual, i ha sigut més de 17.000 serveis de tota tipologia els que s'han fet des del Consorci Provincial de Bombers a tota la província. I el que sí que podem destacar és que han augmentat els incendis rurals i forestals i els rescats de muntanya, que han baixat els accidents de tràfic, els incendis urbans i les prevencions en espectacles de foc. Evidentment, això té una lògica. Entenem que el fet que hagin baixat els accidents de tràfic ha tingut molt que veure també l'època del confinament, la gent no anava tant en el vehicle, això va fer baixar els accidents de tràfic, i també, evidentment, s'han suspès moltíssimes de les festes de policies d'esports que requereixen la presència dels bombers, i aleshores pues, també ha baixat en aquest sentit. I han augmentat els incendis rurals i forestals, cert que en l'època de la primavera, com que les tasques de neteja del bosc no es van poder fer de la manera adequada pel tema també del confinament, les brigades de Divalterra començaven a treballar més tard, teníem moltíssima por perquè hi havia molt de combustible. Sí que és cert que no han tingut que lamentar ningú gran incendi, però sí que han augmentat els incendis rurals i els incendis forestals. I en quant als incendis urbans, pues sobretot són en l'interior de la vivenda, i és cert que des del Consorci Provincial de Bombers sempre intentem fer campanyes per conscienciar a la població, que tinguin moltíssim de compte a l'hora d'encendre les estufes, de les estufes de gas butà, que tinguin en compte també si tenen bé les instal·lacions elèctriques, que no fiquen les fonts de calor proper de les cortines, dels sofàs. Però bueno, sí que és cert que tots els anys tenim que lamentar també incendis dins de les vivendes, i és una de les coses per això en les que s'estan formant molt dels nostres bombers. Sí, amigo, en la seva doble vessant, en este cas com a vicepresidenta de la Diputació de València, sí que m'agradaria que fera un balanç també al respecte d'aquestes ajudes que està destinant l'ens provincial precisament al que ens ocupa i preocupa en l'actualitat, i sembla el son que estem vivint tots, la qüestió de la pandèmia. Quines són les ajudes que està habilitant, encara que sigui a través d'altres també administracions, en l'ajuda de la Generalitat, etc., i els ajuntaments, evidentment, per a intentar mitigar els efectes d'aquesta pandèmia? Bueno, la veritat és que en el tema de la pandèmia ens hem tingut que readaptar, i des del primer moment la Diputació de València va habilitar un fons de cooperació municipal extra en l'any 2020 per tal de poder fer arribar diners als ajuntaments per a que feren front a aquelles necessitats que, evidentment, teníem tots els municipis, tenint en compte la crisi econòmica i social i sanitària que, evidentment, s'ha provocat aquesta situació. I en aquest any, evidentment, ens hem sumat, com no podia ser d'una altra manera, al Pla Resisteix, que ja s'ha publicat per part de la Generalitat, en la que la Generalitat ficarà un import, les diputacions un altre i els ajuntaments un altre, per tal d'ajudar aquells sectors que es veuen més desfavorits, tenint en compte la situació de la Covid, que obliga a tancar molts establiments. I la Diputació sempre estarem ahí, al costat dels nostres ajuntaments, com no podia ser d'una altra manera. Ens hem oferit per tal de poder coordinar les bases per a poder implantar aquestes ajudes en els municipis més menuts que no tenen mitjans per tal de dur-les endavant. I ahí estarem, al costat dels més menuts com sempre i també dels més grans, i ficarem els diners que ens requereix pel nombre de població. I estarem ahí a l'espera, sempre recolzant als nostres municipis. El Fons de Cooperació Municipal, com tots els anys, arribarà també als ajuntaments. La part que es correspon de la mateixa manera que a la Generalitat, 20 milions, més altres 20, que també ficarem a la disposició. I si és possible, quan tinguem els romanents de la Diputació, quan vegem de què diners disposem, evidentment ens sumem a aquest Pla Resisteix de la Generalitat,
i també mirarem a veure que no es quedarem ninguns diners en el calaix, tots els diners es repartiran per tal de que els nostres ajuntaments puguen fer front a la crisi sanitària que provoca aquesta crisi econòmica i social i que ningú, ninguna persona, ningú empresari, ningú autònom es quedi enrere. Bueno, Josep Amigó, a continuar endavant en aquesta important tasca que realitza evidentment la Diputació, com en aquest cas també com a presidenta del Consorci Provincial de Bombers. Gràcies per tot. Bueno, moltíssimes gràcies a vosaltres i a tota la gent, que tinguem moltíssima paciència, que tot això passarà i que de moment ens quedem a casa, que és on millor estem. Ahí estava aquesta entrevista. Gràcies, Enrique. Nosaltres posem ja el punt i final al magazín d'avui. Demà tornem puntuals a la cita, ja saben, a partir de les 14 hores, redifusions a partir de les 8:20 i de les 10:20 de la nit. I sempre en la web telesafor.com. Fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.